I quant a l'incendi de Zuevar, que afecta la serra d'Espadà, a una xicoteta a part de pins i matolls i que s'ha declarat a les 6 de la vesprada, ja l'han donat per estabilitzat. 70 efectius amb 16 mitjans terrestres i 10 aèris han treballat des de les 3 i mitja de la vesprada en aquest incendi. Començava a Càlitz, al Baix Maestrat, però el vent ha fet que prompte arribarà als termes de Benicarló i Peníscola. A prop d'una urbanització, els veïns pendents per si calia desallotjar. Finalment, no ha sigut necessari. Jo tinc piscina al xalet i els he dit que si volen els helicòpters agarrar, que la poden agarrar. I el coto que és el més menudet, pues, mos està cremant tot i al final no podrem caçar. Les zones de cultiu estan fent de talla foc. Els veïns de les urbanitzacions properes estan tranquils, tot i que les fortes ratxes de vent fan que les flames revifen de tant en tant. Els mitjans terrestres continuaran treballant tota la nit i, depenent de l'evolució del foc, de matí s'incorporarien de nou els aeris. Però només mitja hora abans que es declarara este foc, un altre començava a Azuevar, en plena serra d'Espadà. L'orografia del terreny i la vegetació del parc natural feia presagiar el pitjor. Al final, la superfície afectada ha sigut molt poca. L'incendi ja està estabilitzat.